Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Molt bona nit, benvingudes i benvinguts a l'Estret de Magallanes. Avui és dimarts i és una setmana especial perquè el 12 és festiu i hi ha moltes persones d'aquesta empresa i segurament moltes de les persones que segurament ens estan mirant faran pont aquests dies, aprofitant que són 3 dies més un que molta gent es pot agafar, un festiu i un pont llarg per agafar una mica d'oxigen, serà el primer pont després de l'estiu. I per això nosaltres avui farem un programa una mica més llarg de l'habitual, perquè el dijous també descansarem i avui repassarem tots els actes, l'agenda d'aquest cap de setmana, mentre també tindrem temps per a conèixer història de les Terres de l'Ebre, com el grup Atzucac, que ens acompanyarà en directe avui a l'Estret de Magallanes, en un programa on també descobrirem la Fira de Sant Lluc. Parlarem del projecte Ocells de Foc i tindrem temps de descobrir tota l'agenda del cap de setmana de la mà de Blanca Querol. Això entre moltes altres coses, moltes sorpreses, avui aquí a l'Estret de Magallanes. Comencem. Trenta anys després de la publicació del disc Paradisos Possibles, el grup Atzucac torna a pujar als escenaris i ho farà només en una ocasió, serà a la Fila d'Amposta, on tenim per parlar d'aquesta efemèride, d'aquesta celebració i d'aquesta trobada especial del grup. El Joan Vidal és un dels components d'aquest grup. Molt benvingut i bona nit. Hola. Roger. Moltes gràcies per acompanyar-nos i per vindre'ns a parlar avui d'aquesta efemèride especial. Primer que tot, jo crec que si parlem d'Atzucac, amb molta gent d'aquí de les Terres de l'Ebre sap qui és aquest grup. Però per la gent nova que ens estigui escoltant, qui és Atzucac? Bueno, Atzucac va ser un grup que va estar actiu des de l'any 89, que va començar a assajar, i que a partir de l'any 90 ja ens comencem a plantejar el fet de actuar en directe, començar a fer maquetes, i vam estar més o menys actius fins a finals de l'any 93, principis del 94, i que llavors jo va pixar. D'alguna manera, a tornar a pujar als escenaris després de 30 anys, després de la publicació d'un disc que va causar molta sensació a les Terres de l'Ebre, imagino que comporta responsabilitat. No sé si respecte també per tornar a l'essència del que era la música fa 30 anys enrere. Sí, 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 de fet, per a nosaltres portem bastant de temps ara treballant assajant. Vam fer un primer intent als 25 anys que ens vam plantejar. I, bueno, va, ens retrobem, tornem altra vegada a tocar les cançons. I ens ha costat 5 anys decidir-nos. Perquè, clar, cada un de nosaltres ha fet una vida, no? I ara, retrobar-nos, trobar els espais, prendre el temps a la família, als projectes, i centrar-nos altra vegada per fer un bon concert, doncs ha sigut difícil, però, bueno, ja estem. Qui ha propiciat aquesta unió? Ha vingut de dins del grup o han sigut les persones que eren fans del grup en el seu moment? Com era la cosa? Bueno, de tot. Sempre ens han dit, no tornarem a tocar una altra vegada, perquè nosaltres quan vam deixar de tocar ja no vam tocar més. De fet, sí que hi ha hagut un projecte del que és l'líder del grup, Alfred Porres, que continua com a rampaire, però la resta hem tirat majoritàriament cap a música clàssica, hi ha tres jazz, hi ha tres tipus de gèneres i no havíem retornat mai al pop. Però, bueno, la gent sí, sempre ens deia per què no vos trobeu, per què no feu altra vegada un últim concert. I, bueno, ens hem anat engrescant. De fet, no hem perdut mai la relació entre nosaltres. I, bueno, i t'ho dic, fa 25 anys vam cridar per fer una cervesa, vam dir, va, ho farem. I al cap de 5 anys, al final, hem decidit ja definitivament M'explicaves al principi que neixeu a l'any 1989, en concret a l'Institut Ramon Berenguer IV, a Amposta. Des de llavors han passat molts anys, 34 en concret, ha plogut moltíssim i la música també ha canviat molt. No sé si aquesta nova pujada als escenaris ens connectarà amb aquesta part melancòlica de com era la música abans. Sí, diuen que tenim un so anglès. De fet, el nostre so està molt condicionat per les guitarres que tenim. En aquella època, pels sintetitzadors, també. Que en el tipus de sonoritats que es buscaven, nosaltres imitàvem molt allò que sentim, ja
en els LPs, o quan anàvem a les discoteques de referència, a la Metro i tantes aquelles discoteques, no?, que et fiquen McCulloch Fools, Smiths, no? I, bueno, suposo que per a la gent el que més li recordarà, no?, o el que més li enyorarà, és de que en un moment en què tothom cantava en castellà o en anglès, nosaltres vam cantar en la nostra parla, no?, vam parlar tant com el nostre dialecte, i això que ens va fer estar molt fora de tots els recorreguts musicals, va connectar molt amb la gent d'aquí del territori. Allò de sentir-nos cantar tal com érem nosaltres i tal com ens expressàvem habitualment. No sé si, companys, tenim, Josep, la cançó, una de les cançons que encara podem trobar per xarxes socials, que ha sigut una de les que ha tingut, diguem-ne, més impacte a les xarxes després de la publicació d'aquest disc, que ara l'escoltem. Quina és aquesta cançó? A veure si la podem escoltar. Sí, és la nit de l'home. Sí, sí, què té d'especial, aquesta cançó, perquè s'hagi convertit tan, tan popular? Bueno, és de les primeres que vam fer. Recordo que quan encara només eren quatre al grup, encara no teníem baixista, no teníem saxofonista, allí al local d'assaig un dia em van convidar, vine, Juan Carlos i en Javi Porres, el guitarra solista, la bateria, i l'Alfred Porres m'han dit, vine, i comencem a fer coses, i em van ensenyar aquesta cançó, i em van cantar, vaig dir, ostres, quina. I allí hi havia un sintetitzador antic d'aquells de transistors, i em van dir, això està aquí, este local, no sabem de qui és, prova-la, prova-la. I jo recordo ja ficar-me en aquell sintetitzador, intentar treure, i en seguida em va sortir una melodia, no?, que és la que, és la que hi ha per detrás, no?, d'esta cançó. Ja no la vaig tocar més. Vull dir, ja se va quedar així. De fet, una cosa que podem avançar del concert és que començarem en esta melodia, sonarà això. La foscor sonarà esta melodia i després començarem amb la cançó. Què espereu d'aquest concert, que per cert, on serà? És a la Unió Filarmònica d'Amposta, és el dissabte, a les 8 de la nit. I, bueno, el que poden esperar és que farem tot l'LP, ho farem en l'ordre que és l'LP. Hi ha alguna sorpresa, que ens reservem per en aquell moment. I també que hi haurà un audiovisual, en imatges d'una mica veient relatant el que és la història del grup. Parlàvem abans dels orígens, del moment en què naixeu i també de la trajectòria que heu tingut, que no és poca. En el moment en què el grup va estar actiu, vau arribar a programes de TV3, de Catalunya Ràdio, també. De fet, els vau haver de deixar per la vostra trajectòria musical i per continuar triomfant i fent o compartint escenari amb grups com Sopa de Cabra, Sau, etcètera, molts altres. Us esperàveu aquesta trajectòria al moment en què anàveu a arrencar, a la manera en com va començar tot? No, perquè a més va arrencar molt fortament. Nosaltres vam decidir un primer concert fer-lo a l'institut, l'any després que havíem deixat l'institut, no?, vam tocar a l'institut. De fet, el nostre recorregut va des dels 18 fins als 22, que molta gent és el procés este que té d'una carrera o ja entra dins de l'ofici. I... Perdona. No sé si us esperàveu l'impacte. I en seguida ens van demanar una maqueta. I nosaltres vam dir, doncs, bueno, va, gravem una maqueta, ens va ajudar Ràdio Amposta en el seu moment, que ens van gravar una maqueta molt bàsica en una cançó. I quan la vam presentar al primer concurs que ens va sorgir, en seguida ens la van agafar. I ens van dir, va, una gira de concerts. Tant que nosaltres vam dir, però sí, només hem tocat davant d'uns estudiants. I clar, va ser tot, se va accelerar, van començar a buscar membres del grup per a tindre-li ja tancat. Vam mirar de fer concerts per afoguejar-nos en un públic adult ja, no?, que totes les edats. I des d'allà, doncs sí, va ser bastant ràpid. Després van vindre l'any 92, les Olimpiades, que ens van ja oferir de gravar disc, però al moment en què no hi havia res digital, allò tot era bobines, multipistes, i en si també ens va vindre el tema d'Èxit, que és com ara això de que fan d'Eufòria, no?, a TV3, que en si ens vam anar a la final. Vam renunciar pensant, doncs, bueno, ja tenim un disc en procés, presentem-lo. I sí, sí, va ser uns anys de bastanta efervescència, presentar els 40... Déu-n'hi-do. I va ser. I a més, vau crear un precedent, que és gravar el primer disc amb Ebrenc. Sí. Això sí, sí, també ha marcat molt el territori.
perquè després altres artistes continuïn amb aquesta especial dedicació a l'accent i al dialecte de la nostra casa. Sí, sí, jo recordo, a més, que aquest primer concurs que vam guanyar, que organitzava una associació de management de balls, vam ser 6 grups o seleccionats. Alguns també eren ebrencs, però cantaven en castellà. I jo veig que, bueno, ho han vist, no?, que primer se sorprenien això de que nosaltres cantéssim en els dos i, però alguns d'ells després van fer el pas, se van atrevir i, bueno, doncs ha sigut al final una cosa com és ara, que està normalitzat i no és tan estrany, no és reivindicatiu, sinó simplement és lo normal. Joan, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, que vagi molt bé aquesta nova pujada als escenaris. Segur que omplireu, perquè de l'èxit que teníeu el tornareu a tindre, el tornareu a viure de nou. En aquest cas, a l'escenari de la Fira Ampostina. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres acabem just amb aquesta cançó. Cançons que han marcat la història de les Terres de l'Ebre amb precedents que han fet que, a dia d'avui, continuem tenint música en ebrenc. Una cosa que ens han deixat de dir a l'arrencar el programa, ens ho explicava aquest matí el Josep Pitar només començar l'Ebre al dia, és que avui és el Dia Mundial de la Salut Mental i un dels projectes vinculats en aquest Dia Mundial, però evidentment donant la importància que requereix un tema com aquest que ha estat tabú durant tant de temps, doncs és Ocells de Foc, que és un projecte que s'està fent, s'està donant a terme a les Terres de l'Ebre. En tenim aquí el tècnic d'Ocells de Foc i també una altra tècnica d'Ocells de Foc i en aquest cas de la Fundació Gentis, l'Òscar i la Neus, molt benvinguts, bona nit. Hola, bona nit. Com esteu? Molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a explicar-nos aquesta campanya. Començarem amb tu, Òscar, perquè ens expliquis, primer de tot, què hem d'entendre per aquest projecte Ocells de Foc. Bé, el projecte Ocells de Foc, al final, és un projecte que surt del Departament d'Empresa i Treball, que pretén, no?, donar un suport i atendre una de les grans problemàtiques que tenim, no?, al dia d'avui de la societat, que és com donem una mica de recolzament a tota la salut mental per a que qualsevol jove que està començant, no?, a cursar la seva trajectòria laboral, diguéssim, pues, com té diferents eines, té diferents professionals que poden acompanyar per a així, pues, sentir-se, pues, integrat a la societat, sentir-se bé en ell mateix i, sobretot, això, no?, actuar una mica en tot el que és la salut mental. I també surt, sobretot, per combatre aquest estigma que encara hi ha a dia d'avui, que qualsevol persona ens trobem en situacions del nostre dia a dia, que necessitem a vegades algun cop de mà o un recolzament d'algú, i no per això som menys que una altra persona, no? I és important reivindicar que tots podem tindre moments en què la nostra salut mental empitjora per alguna situació, i per tant hi hem d'actuar i hem d'intentar buscar aquella
solució, no? De mirar, d'intentar estar millor. I és una mica el que fem dins d'Ocell de Foc. De fet, si estrenyem el cercle a la mirada posada als joves i adolescents, ens trobem que l'estigma de la salut mental és molt més alt que a la resta de la societat, tot i que hi ha molt d'estigma al voltant de la salut mental. Què ens trobem en concret amb els joves, Neus? Bueno, a dia d'avui el suïcidi és la primera causa de mort no natural entre joves, entre 16 i 30 anys, i bueno, aquesta dada diu molt, no? de com la societat veu la salut mental. I actualment doncs, bueno, hi ha molts de joves que no se dirigeixen a cap servei per demanar ajuda perquè, bueno, no? Una mica per desvincular-se d'aquest estigma, no? I no sentir-se assenyalat. Llavors, bueno, nosaltres una mica des del programa Ocell de Foc el que volem és reivindicar que tothom som, bueno, tothom podem, en un moment donat de la nostra vida, acudir a un servei d'atenció, no? Que tinguéssim, bueno, en el moment en què tinguéssim algun problema de salut mental o de malestar emocional, perquè al final parlem de salut mental, però parlem també de malestar emocional, que pot ser passatger durant un temps determinat, perquè la persona en aquell moment doncs, bueno, està vivint una situació equis, no? Llavors, bueno, una mica també visibilitzar i donar veu als joves i adolescents per a que puguen exterioritzar el que els hi passa en el moment en què ho necessiten. Òscar, dins del projecte hi ha una campanya que pretén desestigmatitzar la salut mental, però al voltant d'això s'han organitzat moltes activitats. Amb quin objectiu? Què es pretén més enllà de desestigmatitzar? Sí, el primer és que quan tu treballes des d'un col·lectiu, quan tu organitzes alguna xerrada, algun acte, l'altre dia estàvem a la Sénia organitzant una gincama així esportiva, doncs, bueno, quan tu estàs participant de totes aquestes accions, també tu mateix estàs cuidant-te, no?, la teva salut mental, i això és molt important perquè al final estàs parlant amb altres persones que potser compartiu interessos, compartiu una mica inquietuds, i així fa, no?, que d'uns dels altres ens anem també ajudant. Consolidar una mica aquestes xarxes i consolidar una miqueta el que són este treball així des d'un col·lectiu també és un dels enfocaments que té Ocell de Foc, diguéssim, perquè al final el que busquem és generar, pues, noves opcions d'ocupació partint del que és l'economia, però una economia vista des d'una economia més social, més solidària, que puguen xarxar, no?, diferents grups de joves en un objectiu comú i que puguen ser ells que al final a partir de tot això se vagin impulsant experiències o projectes arrelats al territori i també des d'una necessitat que tenen els joves i que puguen ells identificar, no? I al final anem treballant en això i juntament amb la campanya, no?, la campanya que hem començat, la setmana passada ja vam començar la campanya de juntament en obertament, que va d'això, no?, va d'una mica de trencar aquest tabú, aquest estigma i buscar, pues, que ja vinguin així, pues, persones que puguen ser exemple, no?, de persones del territori, de buscar persones d'aquí, de les Terres de l'Ebre, que poguéssim identificar com dir, mira, jo me considero que he tingut una problemàtica relacionada amb la salut mental, em va passar aquesta situació, però gràcies a X coses que he anat fent, el meu grup d'amics, la meva família, vaig estar a l'Ocell de Foc, el que sigui, he pogut revertir una mica aquesta situació i ara em trobo millor. Però bueno, és això, no?, buscar aquests petits exemples que puguen agafar i que joves d'aquí, pues, sentin parlar a altres joves d'aquí sobre salut mental i sobre tot el que engloba, no?, tot aquest aspecte. De fet, ara ens ho explicava al principi l'Òscar, quan parlem d'Ocells de Foc, entenem aquest projecte com a iniciativa d'empresa i treball, però que engloba diverses entitats, una de les quals la Fundació Gentis. Neus, explica'ns com hi esteu implicats en aquest projecte o com l'heu treballat conjuntament amb altres entitats. Bueno, Ocell de Foc és un programa que hi ha quatre entitats dintre. Fundació Gentis és l'entitat guia i després està també Cooperativa Terrama, Zavara Arrels i Grup d'Esplai Blanquerna. Vale? Llavors, una mica, bueno, el que fem les quatre entitats és que treballem de forma conjunta per donar aquest servei del programa Ocell de Foc a tot Terres de l'Ebre. Òscar, dins de la pàgina web que teniu, hi ha diversos serveis, diverses eines que oferiu a les persones que vulguin consultar, que vulguin utilitzar. Què hi trobem allí dins? Bé, allí està una mica estructurat, no? Sobretot en eines una mica tenim com estructurar diferents serveis, diferents camps d'acció, no? Tenim un que podran trobar diferents recursos relacionats amb la salut mental, vale? per a també empapar-se, no?, de coneixement, i també adreça allí d'interès, perquè al final l'Ocell de Foc és un
canal, però pot fer de pont, no? En altres recursos, a vegades serveix, per això també treballem molt des de la xarxa. Després trobaran un espai que parla exclusivament de la campanya, que estem iniciant en front, no? De promoure que hi ha vingut persones en primera persona que parlen de salut mental. I després hi ha un altre recurs que parla que és com a fem la idea una realitat, que és com a que parla de tot això, no? D'acompanyament a iniciatives relacionades en ocupació, emprenedoria juvenil, que aquí parlem sobretot de cooperatives juvenils de servei i altres perfils com una associació que puguen ajudar els joves a organitzar-se per a construir alguna cosa propi i alguna cosa seu. No? I en això també és un dels camps d'actuació. I no sé, Neus, jo crec que no em deixo molta cosa més. Serien com a los grans, sí, los grans apartats que tenim dins de la web. I després està el que nosaltres també actuem de atenció directa, diguéssim, que hi ha unes hores que podem destinar a aquest acompanyament més individualitzat, que tenim aquí a Neus, que és una de les companyes que ho porta, i Robert, que és l'altre company, que al final ells doncs, puguin també conèixer molt bé aquests joves que passen pel programa i poder mirar quina és doncs, no, una mica les solucions que podem tindre aquí a la zona. Entre el 13 i el 20 de novembre s'ha preparat una formació específica per trencar amb el tabú de la salut mental. Això serà a l'Espai Jove de Tortosa. Què s'hi farà o a qui va adreçada? Bueno, va adreçada a tots aquests joves que vulguin una mica visibilitzar que en algun moment de la seva vida han passat per una problemàtica de salut mental o malestar emocional. I bueno, el que volem és invitar-los a que puguen vindre a l'espai i juntament amb diferents professionals puguen treballar una mica doncs, bueno, totes les vivències aquestes que van viure durant aquest temps, que van estar patint la problemàtica, com ho van viure, com van gestionar el tema de l'estigma a nivell social i una mica també doncs, bueno, poder al final no, expressar-se i poder compartir en altres joves que també han passat per lo mateix. I també després, si volen ser activistes, doncs, bueno, després ja seria el següent pas, que seria doncs, bueno, com visibilitzar, no, i com explicar en primera persona a altres joves doncs, bueno, una mica com van viure aquella situació i, bueno, i com se'n van sortir al final. Un projecte absolutament necessari perquè si mirem enrere fa uns anys els joves tenien molt difícil, les persones joves, parlar de salut mental i per tant és un primer pas molt gran per trencar aquest estigma. Moltíssimes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i que vagi molt d'aquest projecte. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres fem una aturada per la publicitat, 3 minuts, i tornem per maridar l'Ametlla de Mar amb Miravet. Com ho farem? Doncs després de la publicitat en parlem. Us havia promès que maridaríem l'Ametlla amb Miravet, en tot cas, perquè parlarem dels dos municipis. Comencem primer per la Vila Marinera, perquè aquests dies estan tenint lloc les jornades gastronòmiques de l'arròs i també la Diada de l'Arrossejat, que tindrà lloc aquest cap de setmana. Un cap de setmana amb moltes propostes. Tenim aquí per parlar d'aquesta qüestió, aquesta primera, l'Eva García, tècnica de l'àrea de turisme de l'Ametlla de Mar. Molt benvinguda. Moltes gràcies. Ara. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Avui vindrem a explicar una cosa que jo crec que en aquesta hora ens fa entrar molta gana, sí. Que són jornades gastronòmiques i, a més, Diada de l'Arrossejat. Comencem per les jornades gastronòmiques. Molt bé. Primer que tot, amb quin objectiu s'organitzen? Què és el que es vol potenciar? Molt bé. El que es vol potenciar és conèixer, no, este plat tan típic de l'Ametlla de Mar, que és l'arrossejat. Uh-huh. Llavors, bueno, ja fa 37 anys que es fa aquesta Diada de l'Arrossejat, que tindrà lloc aquest dissabte, i bé, l'objectiu principal seria que ens visitin, que coneguin l'Ametlla de Mar i que coneguin aquest plat gastronòmic de l'Ametlla de Mar. I una excusa perfecta per a aquestes jornades gastronòmiques, de les que ara parlarem els restaurants que hi participin, però molt és bé. Que juntament en aquests dies s'organitza la Diada de l'Arrossejat. Molt bé, que és sí. La 36a edició, si no m'equivoco. 37a edició, que déu-n'hi-do. Sí, sí. Fa anys que es fa. Sí, sí. És un plat molt típic de l'Ametlla de Mar, un plat mariner, no? Llavors, doncs sí, es farà aquest dissabte a partir de les 5 de la tarda, a la Cofradia Nova de Pescadors. Llavors, és un concurs de cuiners amateurs, podríem dir. Hi ha un total de 42 cuiners. Tots de l'Ametlla de Mar? Bueno, a vegades hi ha gent de fora que també doncs, té res a l'Ametlla de Mar o visita l'Ametlla de Mar i també hi participa. Eh? No vol dir que tots siguin de l'Ametlla de Mar. Llavors, es fan dos torns de 21 cassoles cada torn
I bé, hi ha un jurat que degusta l'arrossejat i bueno, i encara surten a les 9 de la nit i reparteixen els premis. I durant la tarda també doncs, hi ha actuació de la xaranga Suquet Calero, actuació dels nans infantils i activitats infantils també. Genera, jo he de dir, li explicava abans d'entrar de la publicitat, li explicava a l'Eva que va ser un dels primers actes que em va tocar cobrir quan vaig entrar en aquesta tele, ara fa uns quants anys, fa 7 anys enrere. Va ser espectacular, perquè a més es genera un ambient molt maco a la vora del mar, al port, amb una olor que ara a mi me ve el plaer. També m'està venint, sí. La veritat que sí que és una olor característica bona i bueno, normalment pues, l'amenitza la xaranga, Suquet Calero i la veritat, doncs, que sí, es crea un ambient festiu i agradable. Amb ganes de gaudir aquesta jornada, aquesta diada de l'arrossejat, però dèiem, en el marc de les jornades, quants restaurants hi participen en total? Hi participen un total de 7 restaurants, que van començar ja el dia 6, les jornades gastronòmiques, fins aquest diumenge dia 15. I bé, se poden trobar una varietat de menús entre d'uns 30 fins uns 50 euros. No sé si les jornades i també la diada de l'arrossejat serveix una mica per gaudir d'un turisme més relaxat fora del que és la temporada alta a l'Ametlla de Mar de turisme, no? Bé, bueno, a l'Ametlla de Mar ja podríem dir que hi ha un turisme tranquil, la veritat. I bé, és una manera, ja les jornades són fora, normalment són fora, bueno, no normalment, són fora de temporada, les 4 jornades gastronòmiques que fem. I bé, el que intentes és pues, bueno, que aquest cap de setmana hi hagi un incentiu més a l'Ametlla de Mar per visitar-la i bueno, poder degustar aquest plat tan tradicional. Els plats m'explicaves que valien entre 30 i 50 euros el que són els restaurants, però sí. Si volem degustar l'arrossejat, quan ens costa? La tarda de dissabte val un euro la degustació. Els populars, eh? Sí. I m'explicaves que s'han preparat activitats com música. Quines altres activitats se poden fer durant la diada de l'arrossejat? Bueno, durant la diada pues, hi haurà la música de la xaranga, com he dit abans. Sortiran els nanos a acompanyar la xaranga des de l'Ajuntament, els nans infantils. I encara hi haurà activitats lúdiques infantils durant tota la tarda allà baix al port. I tota la informació que vulguin seguir respecte a aquest esdeveniment la poden trobar a l'Instagram, que per cert un Instagram que ha rebut diversos reconeixements per lo ben portat que el teniu, per l'impacte a xarxes socials que té el contingut sí, que genereu. Sí, fa molts anys que ho treballem i la veritat ho portem nosaltres, no? I com que ho vius, estimes l'Ametlla. I bueno, i d'allò, pues, sí, tenim força seguidors, interactuem molt amb ells, treballem, bueno, tots els dies contestem i ens agrada aquesta Fantàstic. Feina. Doncs si teniu algun dubte ja ho sabeu, es contesta l'Eva des de l'Instagram del turisme. Bueno, jo i els meus companys. Exacte, tot l'equip de turisme. Sí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, Eva. A vosaltres, per invitar-nos. Gràcies i que vagi molt bé aquestes jornades i aquesta dia del dissabte segurament ens veurem. Moltíssimes, a veure si és així, me n'alegro. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres marxem en directe cap a la muntanya, en concret a veure què està fent Amado. Amado, avui ens portes romer i rutes. Explica'ns com va això. A veure, mira la muntanya, està perfecte ell. Però Roger, diuen que qui no té romer no té l'amor verdader. No sé si tu tens l'amor verdader o no, però bueno, aquí te'n portaré una miqueta. En breus moments et parlaré d'aquesta connexió des d'una ruta d'aquestes ebrenques per fer una caminadeta i també, com no, respirar aire pur perquè, escolta'm, sempre a casa no tenim que estar. Això sí, amb alegria i també amb bona temperatura que tenim estos dies de tardor. En breus moments, aquí, a l'Estret de Magallanes. Fantàstic, doncs, Amado, en seguit se mantua en directe. Fixa't que parlarem de menjar, doncs quan acabem el menjar anarem a una ruta amb Amado i, si no, a les festes majors de Miravet. La setmana passada parlàvem dels Tres Tombs i aquesta hem de parlar de festes majors. Tenim per parlar de tot plegat amb nosaltres de nou el Miquel Morales, alcalde de Miravet. Molt benvingut. I, per altra banda, el Pere Freixac, regidor de festes. Molt benvingut, també. I bon dia, moltes gràcies. Festes majors, per cert, el primer, com va anar Tres Tombs? Perfecte, va ser una festa. He vist imatges i mola, eh? Molt bé. Està guai. Està molt bé, molt bé. Molt xulo. I jo diria, és dels pocs pobles que feu festes majors fora de l'estiu, a la tardor, en aquest cas, no? Bueno, hi ha certa tradició d'altres pobles de la Ribera fer festes d'hivern. Per exemple, Escó ho fa Sant Antoni i d'altres poblacions. Nosaltres ho fem a la tardor. Una mica diferent. M'agrada perquè del 7 al 15 teniu un seguit d'activitats que per ser un poble petit Miravet teniu un programa d'actes replet. El dijous, en concret, teniu previst una caminada popular com a prèvia, tot i que els actes de festes majors ja constaven al programa, els Tres Tombs, com a prèvia a arrencar aquestes festes, quin recorregut es farà?
Bueno, es farà un recorregut que podrà gaudir tot tipus de gent, no cal els iniciats o la gent que normalment fa trekking a muntanya. I el que busca és una mica mirar el paratge dels bosc de ribera del nostre terme i, bueno, i dels entorns a la nostra població. Serà petit. Aquesta és una activitat esportiva, però, Miquel, temps també per la cultura. Obre portes a l'exposició de pintura Josep Maria Sáez. On és aquesta exposició i què hi podrà veure la gent? Sí, la veritat és que estem contents perquè ha sigut un any de molta participació. Hi ha uns quadres espectaculars. Vaig tenir el goig l'altre dia d'acompanyar el jurat que va triar el millor quadre, per exemple, i jo que sóc nefast, vull dir, jo encara faig allò del 6 i el 4, hago la cara de tu retrato. No, en sèrio, hi ha molt, molt nivell i podem veure exposats els quadres a la sala 1 d'octubre. 1 d'octubre serà? No, la sala del Casal. La sala gran. El Casal, que és veritat, a l'hivern o les festes d'hivern, entre cometes, perquè anirem amb màniga curta, se fa tot el Casal i allí tindrem l'exposició de quadres. Val molt la pena. Amb ganes de veure-la, de fet, jo me la vaig trobar una vegada sorpresa caminant per Miravet i és espectacular. Per cert, que això serà el divendres, però el mateix divendres a les 7 de la tarda hi ha Ball de la Beneïtat amb el duo Tabú. Què s'ha preparat? Què és això del Ball de la Beneïtat? És un ball que volem tornar a posar a la palestra, que era tradicional, que normalment sempre s'havia fet a la plaça Major, que es va traslladar per temes climatològics que ara ja són innecessaris a llocs tancats, i el que fem és simplement la subhasta d'una coca que s'havia fet sempre tradicionalment i un ball popular de festa. Hi ha una cosa que em sorprèn molt, que és a tots els pobles els correbars és a la tarda, i més a l'estiu, que es presta a que sigui a la tarda per la calor. Per a refrescar-te una mica, però Miravet és a l'octubre i a la nit, a les 9:30. Com és això? Mira, tu, és que Pere, com a regidor de festes, és el nostre mago pop. Fa coses així. Sí, sí. Fa aquestes coses. I la veritat és que, bueno, estem contents. Al principi teníem una mica de por perquè... Precisament pel que tu dius, no acompanyava gaire, però bueno, tenim apuntat ja un munt de gent. I bueno, aprofitarem el final del Correbars ja per conduir a la gent cap al Casal, cap a la nit jove, diguéssim, i serà una manera de dir, és un precalentament. Aniran directes a la festa i amb moltes ganes, em penso, així no hi ha temps de descansar. La nit jove, que per cert, qui hi haurà aquí a actuar a la nit jove? A la nit jove hem fet un remix de xavals que... Dos terços dels DJs, perquè n'hi hauran tres, són locals, i l'altre és també de la Ribera. I el que volem una mica és ficar en valor també aquelles persones que tenen talent per fer coses i que volen col·laborar de la festa. Això serà el divendres de la nit i qui vulgui podrà empalmar amb els castells el dissabte, no? Dissabte tenim castells, qui els farà? Quina colla castellera us visita? Bé, portem tres de colles castelleres. Hem buscat... Ens agrada treballar en economia de petita escala i sobretot cercle de quilòmetre zero. I per nosaltres és un plaer que puguem vindre colles tan properes a nosaltres i a Brenques, com pot ser els castellers de Tortosa, o els xicuelos i xicueles, o la muixaranga de Vinaròs, perquè és una manera que potenciem també i arrelem una mica aquesta tradició tan catalana aquí a les nostres terres, al quilòmetre zero. Fantàstic. I a part, presenteu també l'equip de futbol sala local. Això el dissabte també, no? Dissabte farem la presentació de l'equip de futbol sala. També és una cosa que costa molt d'aguantar. Sabem que el Canal Plus se va carregar el futbol dels pobles, amb la major. Però... Són una gent que té moltes ganes de tirar-ho endavant, tenen il·lusió, tenen recolzament, tot el que puguem i més, i farem la presentació en les pubilles, que són pubilles i hereus, que són un munt. 16, pot ser? Sí. Imagina't, el sac d'honor serà divertidíssim. M'agrada molt perquè cada vegada que veniu a explicar-nos un projecte de Miravet impulsat des de la il·lusió de la gent, la contagieu aquí al plató, també. És impressionant. Teniu aquesta capacitat. Per cert,
Hem començat el programa amb música dels anys 80-90 amb Atzucac, que torna a pujar als escenaris. També tindreu música dels 80 a les festes majors, a la nit del dissabte, en aquest cas, no? Sí, en aquest cas serà la Disco Mòbil. El que volem fer també és mirar aquella secció, aquelles edats del baby boom que estem acostumbrats a gaudir de músiques una mica diverses actualment, poder gaudir d'aquelles músiques que ens feien patxoca als anys 80 i 90. I el que farem és una disco mòbil adaptada per a tothom, però que mirant sempre de focalitzar aquells temes que van marcar probablement la dècada més important musicalment del segle XX, com va ser els 80. I ara Miquel se't riurà, però diumenge es posa popular, no? Us agraden els esmorzars, ràpidament. És que n'hem d'esmorzar en esmorzar, eh? M'agrada. Sí. Esmorzar, missa i obra de teatre per la tarda per anar acabant les festes majors, no? Sí, bueno, a mig matí també farem les cucanyes pels xiquets. I introduïm una cosa que pensem que funcionarà, que és un torneig de bàsquet d'un 3 contra 3, el que es diu el streetball. Que el Pere està molt en contra d'això, de les traduccions a l'anglès, i hem ficat un 3 contra 3. Ja tenim diversos equips apuntats i ho farem a la plaça de l'Arenal, a la vora del riu, i tenim confiança en què resultarà i serà una coseta xula. També et voldria comentar una cosa sobre el programa. Sí. El programa està dissenyat per la Paula, que és una col·laboradora nostra, amb l'ajuda de tota la comissió de festes. Saps el que costa tirar endavant unes festes majors, i més quan econòmicament la cosa està molt fluixa. I tot el programa està ple d'il·lustracions que ho han fet els xiquets de l'escola, de l'escola municipal de Miravet. I la veritat és que ha quedat un programa superxulo, divertidíssim, i estem molt contents. Pere, quines sensacions es respiren al poble sobre la publicació d'aquest programa de festes? Bé, sobre el programa de festes i les festes en general, jo crec que respira un ambient una mica diferent al que estàvem acostumbrats, perquè hem buscat l'element participatiu, hem buscat els valors locals, i començant pels nens de P3 i acabant per persones grans que ens poden aportar coses a les festes, seran unes festes molt participatives per la gent, per la societat miravetana. I això potser sí que hem introduït un model que crec que hauria de ser sostenible amb el temps. Fantàstic, doncs esperem que així sigui, que vagin molt bé aquestes festes majors. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i molts d'èxits. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Nosaltres fem una aturada per la publicitat. Tornem d'aquí 3 minuts en directe aquí a l'Estret de Magallanes. Continuem avui amb un programa de rècord d'entrevistes. Normalment dura una hora, avui farem una hora i mitja perquè volem explicar-los tot el que hi ha preparat per aquest pont del Pilar, un pont on també una de les activitats que es duran a terme, de fet, el dijous, és Veritats Col·lectives. En parlàvem fa unes setmanes aquí al programa. La setmana passada ens en parlaven les dos protagonistes que estrenen l'espectacle i el projecte dins de Veritats Col·lectives. I volem preguntar en aquesta part del projecte a dues persones d'Ulldecona, per una banda la Mònica Fabra, regidora de Turisme, i per l'altra Carme Fernández, tècnica de Turisme d'Ulldecona. Molt benvingudes a les dues. Gràcies, bon dia. Primer que tot, Veritats Col·lectives, abans de parlar de la Fira Sant Lluc, perquè això comença ja, amb quin objectiu? Parlàvem en el seu dia del potenciar la cultura, però també lligada a la promoció del comerç. Correcte. És un projecte que la veritat és que ens fa especial il·lusió, perquè a banda de donar visibilitat a estos artistes que tenim de casa nostra, volem fer una espècie de unió, cooperació recíproca amb el comerç, que tot és fruit d'un aplicatiu que hem instaurat ara fa un any que funciona, que es diu Ull de Compra, i per mediació d'este aplicatiu, on està tot el comerç i ara estaran totes les associacions, volem crear campanyes de foment d'ajuda al comerç i que estiguin lligades en totes aquestes activitats culturals que es programen a Ulldecona. I part de comença en Varietés. Serà la primera unió entre el comerç i la programació cultural.
d'alguna manera, com, cultura, comerç, economia, que dona impuls al, al turisme. Veurem quin impacte té, suposo que positiu, perquè hi ha molta expectativa a l'entorn de Veritas, no, Carme? Pues sí, claro. Perquè, pues bueno, tot el que es fomenta la cultura, dinamitzar, no? A nivell cultural, pues, també, en definitiva, es dinamitzar pues, a nivell de restauració, de compres, no? De comerç, fomentar-ho, i, bueno, i la gent ne parla, i això és bo, no? Absolutament. Llavors, sí. I avui heu vingut a parlar, en concret, del 14 al 15, això serà el cap sí. de setmana, venim a parlar-nos de la Fira de Sant Lluc. La Fira de Sant Lluc. Què heu preparat? Bueno, la Fira de Sant Lluc enguany té diversos canvis. Un és d'ubicació. La Fira enguany està tot al llarg del carrer Major, hi ha una 60ena de parades, a part d'unes 9 food trucks, si no m'equivoco. Hem canviat una mica, fins ara se feien les demos dins de la Casa de Cultura, però parlant en els cuiners i els restauradors i la gent que va fer les demos, vam pensar i ens vam plantejar de fer les demostracions al carrer per estar més obertes a tothom, perquè així tot el públic que passa pugui seure i pugui escoltar totes les demostracions que se fan. És una miqueta... Bueno, Carme us explicarà millor els tastos i el tema de les demos que tenim preparades, però estem molt contents de l'acollida que ha tingut. La veritat és que molt, molt bé. A comparació dels altres anys, l'augment ha sigut considerable. Per tant, canvi d'ubicació en un esdeveniment que, hi ha, que té degustacions. A quin preu, què inclouen aquestes degustacions que s'hi farà? Pues bueno, mira, n'hi ha diverses, n'hi ha de gratuïtes i després pues, n'hi ha que tenen un preu. Jo crec també que bueno, destacaríem, no, Mònica, la primera que hi ha, que ens fa especial il·lusió perquè és una xerrada que fa molt de temps que ens va pel cap, ja que es tracta de, sobre l'alimentació no, per als celíacs, què mengem i com cuinem. No? Ens la fa l'associació, la delegació del Baix Ebre Montsià de l'Associació de Celíacs de Catalunya. Tindrà lloc el dissabte a les 12:30. I després pues, una food truck que està acreditada, que és d'aquí de la Comunitat Valenciana, i per la Comunitat Valenciana té l'acreditació com a, per fer productes sense gluten, pues, ells faran també tots uns tastets perquè la gent pugui provar i pugui veure que se poden fer menjars fantàstics. Llavors, pues, bueno, en aquesta tònica, aquesta, per exemple, és una activitat gratuïta, ¿vale? No fa falta la gent que s'apunta ni res, que convidem a tothom a vindre, tant si tens tu, pues, bueno, en aquest cas t'interessa tu, com si tens coneguts, no? O, bueno, jo crec que és interessant. I després també val a dir que també tenim, també a les de tarda, a les 7 de la tarda, mos fa especial il·lusió dir que el celler Menescal, o Josep Bosch, és enòleg i mos fa un tast en formatges artesans, en els 5 dels seus millors vins. Jo crec que serà una experiència per a tots els sentits, com ell diu, perquè mos ensenyarà com casar els diferents vins en els tipus de formatges. No? En aquest cas, 5 elaborats de manera artesanal. És, en aquest cas, és una activitat que té, val 25 euros. Totes aquelles activitats que es fan pagant, la gent es pot comprar els tíquets a través de la web de turismedeconap.cat/Fira de Sant Lluc. Allí hi ha una pestanyeta que ja posa la compra d'entrades. És molt fàcil, si no és que mos truquen a l'oficina de turisme i nosaltres pues, lo solventarem el dubte que tinguen. I la veritat jo crec que val molt la pena. No? I després pues, ja passaríem a lo que són aquells tastos i aquelles demostracions de cuina que hi ha el diumenge, també en aquesta nova ubicació, com comentava abans la regidora, a la plaça Salés i Ferrer. I començaríem, jo diria, que així una mica per la Porta Gran, perquè Vicent Guimerà, que jo crec que no necessita presentació, però bueno, és un dels nostres xefs no? més reconeguts tant dintre com fora de casa nostra, pues ells mos ve a parlar d'un projecte Mans. És un projecte que va néixer després de la pandèmia. Cada any va canviant el menú, tot i que l'essència sempre és el mateix. No? Ell és un, jo crec que és un reflex de l'estima que Vicent té pel territori i per la seva gent. No? Llavors, aboga per una economia circular, aboga per agafar a artesans del territori i que facin pues, autèntiques obres d'art, no? Ja sigui a través de la vaixella no? per a fer aquest projecte, o sigui a través de l'atrets o de la sala, etc. I la veritat que ell ens ensenyarà el que és l'origen i l'essència d'aquest projecte i jo crec que també val molt la pena. No? Has dit una activitat que m'ha agradat molt. Sí. De fet, crec que les has explicat totes, almenys és que bueno, són degustacions, déu-n'hi-do. Sí, però m'has dit una que m'agrada molt, que és la dels formatges. Ah. A qui li agradi el formatge d'este plató, que aixequi la mà, per favor. Sí. Som és que sou detrás de les càmeres, també podeu,
treball. Som uns amants dels cheese lovers. Som uns totalment, cheese lovers eh? Totals, jo trobo. I la veritat és que este pues, ha tingut especial... especial d'això. I després, perdona, però és que, clar, només em falten dos per dir. En aquest cas, me les hauries de deixar dir. I tant, perquè i tant. Si no, és clar, perquè després... també tenim un faldut, un sommelier d'Ulldecona, vale? Manel Vidal, ell també mos fa un tas, en aquest cas, de vermut, que avui en dia també està molt sí? de moda. Vale? En vermut, formatge, m'ho fico molt, favor, molt bé. Per favor, ell mos donarà tastar quatre vermuts, des del més sec està, bueno... la veritat és que també farem, perquè no sigui així, a palo seco, que diem, doncs també farem una miqueta de pica-pica, i este dia l'acabaríem també, si hem començat per la Porta Gran, doncs l'acabarem per la Porta Gran. Sí. Perquè un altre dels nostres grans, Estrella Michelin, Estrella Verda, dos Sol Repsol, bueno, Vicent de l'Antic Molí també, Estrella Verda, Estrella Michelin, Sol Repsol, pues, ell també ens explicarà, en este cas ens farà un show cooking sobre l'ostra del sol i la fava. Ell té una màxima, Jeroni, vale? Que és proximitat, producte, creativitat, vale? Producte innovador. Val? I jo crec que bueno, ell sempre bueno, fa un tipus de cuina que ens emociona sempre, no? I jo crec que també val molt la pena assistir al taller d'ell que tindrà lloc el diumenge a les 7 de la tarda. Això seria grans trets el que se fa. Ah. A nivell de... Però, bueno, després a l'estand de turisme també tenim tot un seguit espera, de degustacions. No m'ho desglossis tot, que si no... Clar, jo, no tindrem, com han dit, 10 no tindrem, minuts... Sí, no. Com han dit, 10 minuts, dic, deixeu-me dir una miqueta, només sí, d'això, sí, absolutament. Perquè si no... Però no, no tenim degustacions, però, sí. Mònica, per l'altra també, jocs tradicionals, altres sí. activitats com tallers de ceràmica, sí. que s'han preparat a l'entorn de la fira, no? Correcte, sí. I els tallers de ceràmica estan bons per a totes les edats, igual és per a gent gran que gent petita. Els jocs que fan... Bueno, els jocs són... Hem intentat unir la gent gran i els crios petits, perquè els ensenyen aquells jocs de tota la vida, de jugar al sac, de córrer les carreres de sac, els jocs que se feien antes al carrer, pues, perquè els crios tinguin noció de com se jugava abans. Hi ha associacions com el Motoclub, que també ens col·labora en això i també organitza jocs tradicionals, i el que hi ha és moltíssima programació cultural, també. Estem en un any d'aniversaris per tots els costats. Celebrem els 100 anys del Teatre Orfeo Montsià, els 75 anys de l'Orfeo Ulldeconenc, els 100 anys de la nostra oficina de turisme, l'antic molí de César Martinell, i hi ha tota una sèrie d'actes per a celebrar tots aquests aniversaris, que tot i que estaran encabits dins de la Fira de Sant Lluc, però també durant tot el mes d'octubre, s'aniran celebrant. De fet, la fira és el 14 i el 15, i aquests correcte. Actes, alguns són entre el 16 i el 22, sí, que hi ha diverses el dia activitats 18. Culturals. Ja en tenim, que és el dia del nostre patró, de matí tindrem els actes religiosos, i comencen el 18 i el 21 acaben en el concert al Teatre de l'Orfeo Ulldeconenc, junt amb una coral d'aquí de Tortosa i la nostra banda de música, també. Fantàstic. Doncs, doni del munt d'activitats, poden consultar tota l'agenda, si no, trucar al telèfon, que sí. suposo que Carme ens ho tenen encantat sí. i us explica tot el que s'ha preparat per aquesta fira, per ser portes un anell molt maco. No sé moltes si gràcies. El Josep, sí. el nostre realitzador, se'l pot ensenyar. M'agrada molt. L'he vist i dic... A més, vas conjuntar tot de color. Una de color verd i l'altra de color blau. Sí, sí, sí. Moltíssimes gràcies a les dues per haver-nos acompanyat i que vagi molt bé aquesta fira i totes les commemoracions que us esperen. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres marxem en directe cap a, en aquest cas, a la muntanya, on està Amado Cebolla. Amado, ens explicaves abans aquesta dita del Romer. Explica'ns ara quina és la proposta que ens tens preparada. Mira la muntanya. Ai, que bonic és el bosc, però també se té que conservar. D'això en parlaré una mica més tard. Roger, mira que he trobat molt de romer aquí, en aquesta ruta. Hi ha moltes rutes aquí al Delta i també, com no, a totes les comarques de les Terres de l'Ebre. I aquests dies, que ja és tardor i que també pues, les fulles ja estan caent, bueno, al Pirineu ja es veuen fulles grogues, roges. És que aquí no n'hi ha. Que aquí encara és prompte, perquè això és bosc de Mediterrània, però ja arribarà. Ara ja estem a la tardor. És un temps d'aquells de reflexionar, de tranquil·litzar-nos, però també pot ser fins de setmana o als tardets sortir una mica pues, a passejar, a passejar com aquestes rutes que tenim ara mateix. Ara em trobo aquí a un bosc ebrenc, he sentit un tiro, sobretot que el caçador no mos passi per aquí, i que pues, hem sortit un ratet a respirar els enromes, els palmitos, els apins, els arbres que tenim per allà detrás. I això pues, mos dona una mica de tranquil·litat i també mos
ens dona una mica de salut mental i físic i psíquic. Això és veritat. I aquí la Barqueta, Amado, avui hem vingut a això, a explicar-te que hem de sortir a fer rutetes i tal. I em diràs, no has anat al Rovelló? No, ni penso anar. L'any passat vam fer una connexió aquí a l'Estret de Magallanes i vam tindre que fer la connexió amb llibres de mètodes de buscar rovellons, a veure com eren, perquè no en vam trobar cap. Va ser aquella broma que han ficat uns xampinyons. I enguany no. Enguany no pensem anar al Rovelló. Ja anirà amb altra gent. Ja me'n donarà el meu cosí o el meu tiet. No patisques, perquè sempre me'n donen. Guai, escolta, no cal anar-hi ara aquí i allà, perquè si me'n donen, perquè tinc gana. Pues mira, me quedaré aquí per pegar una volteta pel bosc i això sí, Roger. Sobretot la gent, i aprofito ara que estem al teu programa a l'Estret de Magallanes, aprofito per tota la gent que vagi al bosc i que es porti a menjar. Tot el que es porten, que s'ho enduguen, que no m'ho llancien les llaunetes de cola coca, de fata, de botelles de fontrella, tot això, no m'ho llancien sobre la terra. Endueu-vos a casa, per favor, perquè el bosc últimament està molt, molt brut i és culpa dels humans, no és culpa de ningú més. Així és que, amb aquesta reflexió, respiraré per tu i també et portaré un ramet de romer, perquè qui no té romer no té l'amor verdader. Fins l'altre, Roger. A veure si és veritat i així trobo l'amor verdader. Amado, moltes gràcies. I sembla cíclic, però és real. Cada any, i en aquesta època, però sobretot també durant l'estiu, en època de turisme, en l'època en la que sortim a fer turisme per la muntanya, hem de conscienciar la ciutadania de lo important que és la cura dels nostres boscos i la protecció del nostre entorn. Per cert, que un dels municipis de les Terres de l'Ebre que té extensió natural amb arbres impressionants és la Sénia. Tenim aquí a la seva alcaldessa amb nosaltres, la Victòria Almuni. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. I per altra banda, al Pablo Bustos, membre de l'Associació d'Artesania de la Sénia també. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Com esteu? Contents, animats i amb ganes de fer coses. De fet, avui ens venim a parlar en concret de la Fira d'Artesania, la fusta i del moble que tindrà lloc aquests dies a la Sénia, que s'ha preparat primer que tot. Quines són les principals novetats, els principals eixos d'aquesta fira? És una fira que està ja molt consolidada, la 15a edició i la 10a edició de la Festa del Moble. Se va decidir en un moment donat unificar els dos events, perquè la veritat és que els dos són molt identificatius de la idiosincràsia de la Sénia, que és el món de la indústria, el món de la fusta, el món del moble, els operaris de les fàbriques en un moment donat van ser tots artesans molt qualificats. Ara les coses han anat canviant, però continua l'artesania sent una cosa que està a primera línia, diguéssim. Llavors, més que grans novetats, que ara Pablo vos comentarà, se tracta una mica d'anar evolucionant per a continuar donant sentit a una fira que és una de les 14 fires monogràfiques que té Catalunya, que pensem nosaltres que és necessari que sigui valorada no només al poble, sinó en l'àmbit territorial i inclús nacional. Llavors, les coses que fem van en aquesta línia. Explica'ns, en el marc de potenciar aquesta fira, aquest entorn i els valors de les arrels de la Sénia, què es prepara des de l'entitat per organitzar aquesta fira? Com es treballa tot plegat? Pues esta edició han volgut unir el que seria noves tecnologies en el fet artesà, la construcció sostenible en fusta, que està pujant cada vegada més, que requereix de gent que té molts de coneixements en la fusta i són, diguéssim, valors que estan en alça. A part de, diguéssim, els artesans, diguéssim, que fan peces petites al seu taller i que les venen a les fires o diguéssim, per les xarxes socials o per la distribució. Hi ha més de... Hi ha 40 expositors que estem molt contents. Fem demostracions, fem tallers infantils, en el qual... Jo estava preguntant, tallers infantils i familiars, amb quin objectiu? Què és el que es pretén per arribar al públic infantil? Sobretot que els xiquets, que les famílies investiguen, diguéssim, la construcció
en fusta, encara que seran peces petites que se poden portar a casa. I vull dir, al final no és només anar a visitar una fira, sinó tindre aquesta experiència en la fusta i en la preparació d'una peça i donar-li valor a el que veuen a la fira. Valorar una mica totes les coses bones que té l'artesania. Nosaltres concretament la fusta, però en general l'artesania s'ha vist tradicionalment, vull dir, en els últims 50 anys, a lo millor com una cosa residual, com una cosa que treballar d'artesà suposava un gran esforç, i ara des de molts de punts de vista s'intenta revertir una mica la situació i veure-ho també com a un mitjà de vida, però com una experiència creativa, i a través dels tallers se vol potenciar això. Aquí al territori el món artesà encara està viu, llavors se tracta d'anar-lo adaptant. I de fet al Montsià hi ha molts municipis, tenim a Mas de Barberans un dels museus més coneguts de Catalunya en matèria de la Pauma, amb artesans, on també s'hi dedica una fira. Per tant, fires que mantenen tradicions i que també ens fan entendre les nostres arrels en un esdeveniment que també tindrà lloc per la música. El dissabte i el diumenge, el dissabte amb un vermut musical i el diumenge amb un vermut artesà, no? Sí, la veritat és que quan planteges una fira, una cosa és la base de contingut, diguéssim que en aquest cas és l'artesania de la fusta i la festa del moble, però necessites donar-li també este sentit lúdic perquè la gent se sentiguin atrets i, a més, per tot tipus de públic, no només per a aquelles persones molt aficionades en l'artesania, sinó a altres persones que no hi estan tan familiaritzades, però que atrets per l'animació, per la música, pel contacte social, doncs poden vindre a veure-ho, i llavors és quan s'engresquen, perquè la veritat és que qui veu el goig dels 40 expositors té ganes de tornar l'any que ve per a veure si ha fet alguna cosa més, per a centrar-se més en alguna empresa o algun artesà. Llavors, en aquesta filosofia, doncs, tenim, per una banda, la col·laboració de diferents entitats del poble, que aporten música, ball, està Joventuts Unides, està l'Agrupació Musical Senien, que està a la Casa d'Andalusia, en la Jota, que col·laboren en la inauguració també. I per l'altra banda, doncs, aquestes activitats que acaben de donar-li aquest sentit lúdic, bueno, també hi ha, doncs, un trenet per a passejar fins a les botigues i lligar els dos espais, algunes atraccions per infants, familiars, tallers de jocs de fusta, per exemple, més que tallers, àmbits de llocs de fusta, d'espais de jocs de fusta. I llavors el tema de la música i del vermut és, doncs, per a convertir-ho també en un punt de socialització, no només d'observació de les parades. Uh-huh. A part, per a aquesta fira s'ha preparat en concret tres vals de descompte de 10 euros que se sortejaran a través d'Instagram, i també una campanya de 250 tíquets d'un euro. Que com funcionarà exactament dins de la fira? Sí, la persona que compre una peça de la parada per un valor de més de 10 euros tindrà un val d'un euro per a qualsevol de les activitats que es fan a la fira. A nivell fora de la fira, diguéssim, doncs, el trenet o la restauració o les atraccions o els tallers. I bàsicament que sigui un incentiu per a que n'hi hagi un moviment i rotació entre tota la gent que ens visita. Avui veniu com a representant institucional i d'una entitat del poble, però hi ha molts més agents implicats a la fira, sobretot al col·lectiu empresarial. Correcte, de la Sénia. La FECONS també, diguéssim, dins de la Festa del Moble, com a 3 anys, el que fa és fer una promoció mitjançant outlets i descomptes, i després fa també una sèrie d'incentius que, diguéssim, a la compra dels mobiliari que fa la gent, fa com 4 premis de 2.000, 1.500 i 250 euros que pots aconseguir de descompte sobre la teua compra, i cada botiga fa un sorteig d'un
dinar, que és un, a l'antic molí. Mm. I també hi ha preparada una conferència de la mà del Gremi de Fusta i Moble de Catalunya. No? En el que seria la col·laboració que ja venim tenint en el Gremi Fusta i Moble de Catalunya, el Gremi sempre està muntant activitats per tot arreu de Catalunya i aquest any han vingut i jo crec que pot ser la primera edició de moltes d'una sèrie de xerrades de construcció en fusta, en tramat lleuger, que pot ser molt interessant. A part, també, bueno, hi ha una empresa d'aquí de la zona que també fa construcció, que també està present i crec que serà molt, molt interessant la participació seva. Serà el dissabte, de cara a el que seria construcció, arquitectura, pot ser molt interessant que la gent que li interessa el tema i són els que al final fan realitat aquests projectes que puguem vindre i que puguem parlar amb aquesta gent que són molt interessants i són líders aquí a Catalunya. Hem intentat fer un programa variat en xerrades d'experts, després ja t'ho he dit, la participació de les entitats, després també hi ha el tema de valoració d'aquelles persones que històricament han representat el sector, sempre se fa un reconeixement a dos artesans o dos persones que han treballat a la indústria del moble. També en el cas de l'artesania en general del poble, doncs la URB dona uns premis a artesania local, l'Ajuntament fa un premi d'artesà, diguéssim, de cara també a acumular peces, bueno, acumular, no sé si m'agrada molt la paraula acumular, a disposar d'una col·lecció, això m'agrada més, de peces d'artesania de la fusta de cara a un futur embrió d'un possible àmbit on se pugui parlar, doncs això, sobre l'explotació i treball de la fusta, sobre el moble, que al poble li ha donat la identitat que té avui en dia. És una mica intentar abarcar diferents llocs per a una vegada consolidada com a fira, puguem anar consolidant el paper de referent a nivell nacional, bueno, i també del País Valencià. Sí, sí. Segur que ho aconseguireu, perquè a més no sé si us heu fixat en un detall, que és que a la Victòria, quan l'hem començat a entrevistar, a part d'alcaldessa, ets directora territorial de Cultura a les Terres sí. de l'Ebre, tenia el mòbil a la mà, això demostra el que és una bona política que està fins a l'últim moment aprofitant el temps i exprimint-lo al màxim per aprofitar absolutament tot. Estava mirant que també una altra de les coses que enguany s'ha lligat és una de les participacions en les Jornades Europees del Patrimoni i no me'n recordava quin dia era. Però ja he vist que surt a la pantalla i deixem-ho estar perquè es pensaran que estic en un altre tema i no. Intentava mirar quin era el dia que enguany les Jornades Europees del Patrimoni a la Sénia farem una xerrada que es diu dels arbres als pinzells i que explicarà una mica la evolució hasta la fabricació del pinzell, que també és un element molt característic i que també incorpora la fusta. Doncs moltíssimes gràcies als dos per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé la fira i qualsevol informació que la gent vulgui consultar, agenda de digital o a la web de l'Ajuntament. Gràcies, bona nit. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres anem a consultar la resta d'actes d'agenda que ens queden per aquest pont del Pilar. Endavant, Blanca. Benvingudes i benvinguts una setmana més a la Vegueria Weekend. Esteu atents perquè l'activitat a les Terres de l'Ebre durant el cap de setmana no para. I és que aquest cap de setmana l'Ametlla de Mar celebra la 12a edició de les jornades gastronòmiques del peix de llotja i l'arrossejat, que col·laboran el dia 15 d'octubre. A més, però, el 14 d'octubre celebrarà la 37a edició de la Diada de l'Arrossejat a la Confraria de Pescadors a les 5 de la tarda. I continuem també en gastronomia perquè aquest cap de setmana continua el Volta i Tapat de Deltebre, que s'estendrà fins al 29 d'aquest mateix mes. En aquesta edició de la ruta de tapes són 6 els bars, restaurants i fleques
que participen oferint l'opció de tapa amb més beguda per un import de 3,80 €. I anem ara cap a Ulldecona perquè comptarà enguany en la Fira de Sant Lluc en parades d'artesania, comerç, degustacions, tallers de cuina, activitats infantils i també culturals. I parlant de cultura, a Tortosa tenim del 13 al 15 d'octubre una cita en Artèria Tortosa per a descobrir la fusió entre l'art, la natura, la ciència i la tecnologia. En aquesta tercera edició comptaran amb un programa d'escàndol que inclourà espectacles, tallers, conferències, projeccions i DJs, entre d'altres. I en temes culturals, també la Ràpita celebrarà la 7a edició d'Orígens del 13 al 15 d'octubre, un cap de setmana ple d'activitats culturals que van des de les demostracions d'oficis tradicionals vinculats al mar i a la terra, a la gastronomia, passant per jocs tradicionals, música, teatre o productes de quilòmetre zero, entre moltes altres activitats. I ja fora del cap de setmana, el programa Ocell de Foc Terres de l'Ebre ha organitzat la quarta jornada de salut mental Aprenent a cuidar-nos, dirigida per Psicowoman. Serà el dimarts, dia 17, a partir de les 9:30 del matí, a l'Auditori Felip Pedret de Tortosa i està dirigida als joves. I una edició de l'Estret de Magallanes dona pel que dona. Intentem ampliar els actes d'agenda a mesura del que podem i amb el temps que tenim. Ens queden els últims 10 minuts de programa i ho farem en aquest cas parlant d'una de les activitats que ens explicava ara la Blanca, és el Festival Artèria, en la tercera edició a Tortosa. Tenim per parlar-ne el seu director, el Roberto. Roberto, molt benvingut. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Estret de Magallanes per parlar-nos de la tercera edició del Festival Artèria a Tortosa. I una de les principals novetats d'enguany dins del festival és la fusió de les arts amb la natura. D'alguna manera, les arts i la natura estan connectades, però tot plegat anirà connectat també amb arts vives i natura i també amb tecnologia. Amb quin objectiu? Bueno, l'objectiu és bàsicament respondre a la necessitat que jo crec que té la gent d'avui en dia, aquella gent que està realment connectada en el que avui en dia és interessant. Parlem d'art, parlem de ciència, parlem, òbviament, de natura i tot el que això implica, i de tecnologia, que és també una altra obvietat de com estem vivint avui en dia. Llavors, en els diferents espectacles i xerrades que hi tindrem, s'exposa tot això, se veu d'una manera artística el concepte, el que es vulgui dir en aquell moment, però també se deixa caure damunt de la taula el pensar sobre, reflexionar sobre fins a on és bo o positiu o negatiu lo de les tecnologies. El Festival Artèria tindrà lloc del 13 al 15 d'octubre aquí a Tortosa, començarà el divendres, acabarà diumenge. Ara repassarem els llocs, però primer anem a pel plat fort. És un dels titulars que vam veure quan es va presentar el festival, la ballarina i coreògrafa Sol Picó i Montlló. És un dels plats forts d'aquest festival. Què ens oferirà? Ella porta un espectacle que es diu Titanes. Són tres coreografies molt potentes, les tres juntes a l'escenari. Aquesta vegada treballen en un mapping, en lloc d'utilitzar focos convencionals de teatre, porten un mapping, o sigui, ja la música, ella mateixa és una bèstia escènica. I llavors, el curiós d'aquest espectacle és que sempre col·laboren en corals. Té un grup de 14 dones, unes altres 14 titanes a l'escenari, i esta vegada, en lloc de portar la coral des de fora, vaig pensar que estaria bo utilitzar també el talent del terreny que tenim aquí. Llavors han fet una coral partint d'altres corals d'aquí Tortosa. Per tant, tindrem la col·laboració local conjuntament amb esta gran coreògrafa Sol Picó. De fet, Artèria va més enllà del que és el festival amb l'espectacle i fa recorregut, en aquest cas, per projeccions de vídeo de dansa, per xerrades, sessions musicals, gastronòmiques, també altres activitats a l'entorn d'aquest festival. Per què més enllà de la dansa? Perquè és el que vivim avui en dia. Avui estem com fent un batiburri de tot allò que ens agrada. Ens agrada provar això, l'altre, i tot està interconnectat. Llavors, trobo que més enllà de a la gent que li agrada només la dansa, que llavors ens reduiríem a un públic bastant minoritari, el que volem fer és viure una experiència d'on tothom estem col·laborant d'això de coneixements, de la ciència, de per què no barrejar-ho en espais que no són convencionals, fora del teatre. Descobrir també llocs, indrets magnífics que tenim aquí a Tortosa, però també donar-li aquest toc artístic. Jo crec que, i les xerrades també és una cosa que també trobo molt important, és que trobo que també estem utilitzant el que diem la tecnologia,
però parlar amb experts que puguen explicar-nos de quina és el lligam, per exemple, entre els videojocs i l'art, o què està passant avui en dia en la web 3.0, on tot el que tenim après potser ja no val la pena, podríem llançar-ho a la basura per tornar a pensar d'una altra manera diferent, crec que és molt important. Sé que en aquest cas no són festivals que es puguin comparar, Deltebre Dansa per una banda i Festival Artèria per l'altra, però potser aquesta part del Festival Artèria amb aquestes activitats són la part més social o més participativa de la gent, igual que també el Deltebre Dansa, la part formativa, amb la participació directa del públic, no? Exacte, són bastant germans, els dos projectes, però són bastant diferents. Deltebre Dansa té aquesta fusió entre circ i dansa i sobretot els tallers professionals on venen moltes nacionalitats i és el gruix d'aquesta part de formació. I aquí a Artèria em sembla que el que fem és una experiència on altres punts molt interessants i de cara al futur, a la innovació i a les noves tendències, crec que mereixen una atenció i més a un lloc com a Tortosa, on crec que tenim moltes ganes d'absorbir també aquesta informació. I el festival no transcorrerà només en un lloc. Hi ha diversos espais preparats, els espectacles i les xerrades i activitats a l'entorn del festival. Quins seran i quin simbolisme tenen o per què el festival surt dels escenaris i té més espais on es desenvolupa? Bueno, jo crec que té a veure això una altra vegada en l'obertura de ment, en que si anem al teatre, a vegades només entrar a la sala, a vegades ja ens fiquem en un cert estat d'ànim, com més formal. Traure tot això, l'essència de l'art, traure-la a un altre lloc, a part que aconseguim entrar a un altre tipus de públic, trobo que és molt sa i molt enriquidor. Llavors utilitzarem, com no, els indrets del Parador, que són meravellosos, perquè no ficar un escenari dalt al pàrquing del Parador o la cripta de la Reparació, un espectacle bastant íntim amb ballarins molt d'altíssim nivell que portaran una tendència ara nova també en la manera de moure i la manera d'utilitzar la il·luminació. Per què no els exteriors del passeig de la Ribera al costat de l'Auditori de Tortosa, el passeig central de Tortosa, el llac vell per a veure un concert en música tecno barrejada en ritmes llatins tradicionals. O sigui, jo crec que tota aquesta barreja només aporta riquesa cultural i d'una manera bastant lúdica. Fantàstic. Doncs això serà del 13 al 15 d'octubre. Totes les activitats que es vulguin consultar, Instagram, xarxes web... arteriatortosa.com o directament a la pàgina web del Teatre Auditori Felip Pedrell. Moltíssimes gràcies, Roberto, per haver-nos acompanyat avui a l'Estret de Magallanes. Que vagi molt bé el festival. Gràcies. Gràcies. I nosaltres posem ja el punt i final al programa d'avui. Ha donat per tot. Hem pogut parlar de totes les propostes d'aquest Pont del Pilar. Ens tornem a trobar a nosaltres el dimarts de la setmana que ve, d'aquí una setmana, en directe a les 10 de la nit aquí a l'Estret de Magallanes, ja recuperant, en certa manera, la normalitat, perquè tenim molts altres actes dels que parlar-los. Per cert, recordar-los que poden enviar-nos els vídeos de felicitació dels 10 anys de Canal T a través de la nostra web, a través de les nostres xarxes socials d'Instagram, Twitter i Facebook, per felicitar aquest aniversari que se celebrarà el divendres dia 20 en directe a partir de les 4 de la tarda. Que vagi molt bé, molt bon Pont del Pilar i ens tornem a veure el dimarts. Que vagi molt bé.